Avui hem vingut a l'espai Chef Capravo, amb representació de la Ruta del Xató, dels municipis de Vilanova i la Geltrú, Sitges, Vilafranca, Calafell i el Vendrell. Estem molt contents de donar a conèixer la nostra gastronomia i sobretot el nostre plat més emblemàtic, que és el xató. Hem fet una xatonada, és a dir, hem fet la salsa amb el complementari de l'escarola, amb les truites, que és quan es fa la xatonada completa. Cada xef té el seu truquillo i si proves salsa de xató a diferents restaurants, cadascuna és una mica diferent. Aquest any és el 21è any que fem la Ruta del Xató. Amb els anys s'ha convertit en promocionar tot el territori d'aquest Gran Penedès. M'ha agradat molt l'espai Chef Capravo. La demostració d'avui aquí ha sigut esplèndida. Jo agraïc Capravo les portes obertes que hem tingut. Hem disfrutat molt, hem tingut una molt bona acollida. Els periodistes especialitzats i bloggers que han vingut a veure'ns.